Sí, tu l'altre seguim allà i ara intentant sortir. Nois, on està la Presi? Que no era això el que havia de fer. Sí, bueno, Que no se suposa que era això el que havia de fer. deixa-ho tot, nena. Qui va al bar li esmalta val. De 4, Mon! Que no està quadrat, això. Això, pensava que eren tonteries, això. Espero que algú... Va, que el vaixell s'està patint aquí. Vinga, tots atents. Que passarà l'enxaneta. Vinga, primer de castell de set carregat. I on està la gent? Sí, no arribarem enlloc.